El Berro, la bèstia de foc de la Colla de Diables de Cardedeu, ha protagonitzat per quarta vegada consecutiva una marxa popular. El senglar va dormir la nit de divendres a dissabte a Collformic, al Montseny, amb la companyia de quatre diables. Allà esperarien a la resta de participants que farien possible l'edició d'enguany de la baixada del Berro, una excursió que es va consolidant com a data assenyalada al calendari d'activitats de Cardedeu. La jornada va començar ben d'hora. A 6:45 un autobús esperava els cardedeuencs a l'estació de Renfe. Des d'allà, una cinquantena de persones es van desplaçar fins a Collformic, punt d'inici de la marxa. Ha estat un recorregut llarg, amb algun tram una mica complicat per al pas del Berro. Així ens ho explicava l'Emili Coma. El tram és difícil, normalment, perquè el Berro té unes característiques especials, això, és el tram que va de quan s'acaba el Pla de la Calma fins a Vallfornès. Allà hi ha una pista forestal que és una mica complicada perquè hi ha molta pedra, hi ha molta sorreta i tal, i sempre s'ha d'anar amb molta precaució. L'última parada del grup durant el camí ha estat l'ermita de Sant Hilari, ja al municipi de Cardedeu. Amb l'arribada del Berro al centre del poble, un dinar popular i una sobretaula amb acompanyament musical han posat el punt final a la jornada.